Sabeu, en el Foro de Convivencia Manuel Broseta, des de Participació Ciutadana, estem organitzant reunions periòdiques en els veïns per a tractar temes que els interessen, com són els temes de tota la ciutat. El dia 14 d'aquest mateix mes vam celebrar una primera reunió en la que Javier Reis va exposar propostes que teníem per a l'Urbanet. Vam donar 15 dies de plaç per a que cada associació de veïns es reunira i es portara totes les propostes que tinguera, tant de trajectes com de parades de l'Urbanet. I ahir, bueno, he de dir que Javier Reig finalment va telefonar a totes les persones que havien presentat algun projecte alternatiu o alguna parada alternativa, i ahir les van tornar a exposar en una altra reunió en la pràctica totalitat de les associacions de veïns en el foro. Vam fer una exposició de lo que seria el nou trajecte, vam presentar dos projectes, es va parlar i ara, el dijous aproximadament, ja serà definitiva este nou trajecte de l'Urbanet. Sí que voldria destacar, perquè si no m'ho han fet saber els presidents de les associacions de veïns, ho vam fer públic, inclús ha fet un manifest avui, que agraeixen molt la col·laboració que està tenint el govern en ells, les reunions que estem tenint, i que per fi, quan es tracta d'alguna cosa de ciutat, es parla amb els veïns i es reuneixen ells i s'accepten, per supost, les seues suggerències, com no podia ser d'una altra manera. I ara, si vos sembla bé, Javier Reis vos dirà com està, Javier Reis i Marc Cuesta vos explicaran este nou projecte, nou trajecte. Sí, bon dia. Efectivament, com dia Andrés, el dia 14 era el primer dia que funcionava l'Urbanet nou. El mateix dia 14 per la nit, vam tindre la primera reunió en el foro en les associacions de veïns. Ahir ja se mos van fer una sèrie de suggerències i de reclamacions d'algunes parades que necessitaven i que no estaven en principi plantejades en el plano. El mateix dimarts, el dia següent, ja vam tornar a començar a funcionar en els planos, vam mirar totes les suggerències que mos havien fet i ja les havien marcat totes i les havien solucionat totes. Independentment, ja ho vam fer públic, que donaríem alrededor de 15 dies perquè tota la població en dia poguera fer les reclamacions, inclús les suggerències que poguessin fer. Efectivament, van vindre molts per registre d'entrada que van ser solventades perquè se les explicava en el nou projecte que estaven preparant la solució que tenien, i per tant totes les persones que per almenys van quedar i que algunes diuen que estaven disposats a que li tornaren o demanaven que li tornaren els diners que havien pagat a l'Urbanet, es consideraven totalment assabentades i totalment conforme en el nou projecte que estaven fent i que per tant agraïen la col·laboració. Bé, fruit d'això ha sigut la possibilitat de presentar o de confeccionar en principi un trajecte nou, distint del que n'hi ha ara, en el qual el que volíem fer era arribar d'alguna manera a totes els barris de Gandia, i vam fer un projecte en el qual ampliaven de 21 parades noves, que era al principi, en 32 parades. El problema d'aquest recorregut és que, efectivament, el va medir els temps i donaven que alrededor d'una línia que seria la Roxa tindria alrededor de 40 minuts de volta, estem parlant de 11 quilòmetres, el que havíem ficat de recorregut, més de 11 quilòmetres, i que la línia groga quasi se mos aniria a una hora de recorregut. Con lo qual, claro, la freqüència de pas s'incrementava moltíssim. Llavors, vam tindre reunions, per supost, en el mateix govern, ens vam reunir i ens han reunit diverses vegades per estudiar tots els temes, sobretot en els presidents de les juntes de districte, que són els que van a replegar totes les suggerències que li feien a cada un en la seva junta de districte. Han tingut diverses reunions i al final vam decidir tornar a fer o presentar un altre projecte més. Hi ha dos projectes. El segon projecte seria pràcticament el mateix recorregut que feia abans l'urbà, però ampliat en determinades parades, amb la qual cosa arribem a més llocs del que s'arribava en anterioritat. Ahir sí que aconseguim que el recorregut siga més ràpid i millor, pràcticament. Els temps es van medir, ho dic perquè tinguem clar, els temps es van medir el dissabte passat a les 12 del migdia, un dissabte a les 12 és quan més venia per Gandia. El mateix Urbanet va fer el nou recorregut o la segona proposta que nosaltres presentarem, i la línia roja normalment tardaria alrededor de 24 minuts sense comptar les parades, que si muntem les parades seríem on anirien com a molt a mitja hora tot el recorregut, i l'altra línia estaríem alrededor de 35 minuts més o menys.
Con lo cual sí que és possible i és factible en esta nova proposta el fet de que siga cada quart d'hora la freqüència de pas per cada una de les parades. Pues una vegada que en el govern va entendre clar les dues propostes, ahir mateixa va entendre també comissió d'alcaldia en la qual se li va explicar a l'oposició quins eren els dos projectes que anàvem a presentar ahir per la nit en el foro perquè si foren els veïns, en definitiva, qui decidiren quins dels dos projectes volien que s'implantaran a la ciutat de Gandia. Com dic, ahir se va informar, es va manifestar l'oposició també per la preferència d'un dels dos, però la idea del govern és que foren els mateixos veïns qui, efectivament, foren els que digueren quin projecte anàvem a fer. Jo, si voleu, passem ja a la presentació dels dos projectes perquè ho tinga clar i després comentarem un poquitiu com va ser la reunió d'ahir i quina és la conclusió de la reunió d'ahir. Entonces, Marc, explica'm. Bé, hola, bon dia. Gràcies, Javier. Així veiem els dos projectes. Este que està ara en pantalla, este és el del dia... el del 28, que este va ser l'últim, este és l'últim que s'ha fet. Este és el que contempla els temps que considerem els més adequats, ja que els temps són els itineraris que ha dit el regidor. Parlem entre 23 i 28 minuts. I, és a dir, una freqüència de pas que pot oscil·lar entre 12 i 16 minuts d'espera del ciutadà, s'amplia, és a dir, s'amplia, arriba al centre comercial meu, per exemple, és a dir, la línia groga, que és la 4, és a dir, arriba al centre comercial meu, cobreix una de les demandes, era el tema dels alumnes que des de Beniopo i de Roís de Corella tenien dificultats per arribar, ara amb la línia groga queda completament coberta i se demanda. Igualment, una altra demanda que hi havia, que era l'estar el més a prop possible del centre social de Corella, també ho cobreix la línia groga, que es desplaça fins al carrer Guardamar, on té una parada, per tal que els veïns arriben al lloc. I després hi ha dues zones que quedaven completament abandonades, un poc d'alguna forma, que eren Santana i la zona de Beniopo Passeig. També aquesta línia ho cobreix, és a dir, arriba a Santana, des de Santana torna a la República Argentina i fa tota la zona de Beniopo Passeig. I després la línia roja, pràcticament així, les variacions és cert que han estat més menudes, però també s'ha buscat el que arriba a l'hospital, que quedava un poc més lluny o més abandonat. Pràcticament el que es buscava era això, és a dir, arribar a la màxima quantitat de llocs possibles en el menys temps. S'augmenta en 10 parades la totalitat, en la qual cosa, si abans la freqüència de pas podia estar al voltant de 10-12 minuts, ara estem parlant d'entre 12-15 minuts, que tampoc és tant, i el servei, en fi, considerem que augmenta i que guanya en qualitat. Canvia a l'altra proposta. El 16? Sí. Aquesta va ser la segona proposta, és a dir, on es van recollir totes, absolutament totes les demandes dels veïns, però, clar, és a dir, a l'hora de tindre que augmentar, anaven augmentant-se fins a 32 parades, què vol dir això? Que les línies se n'anaven entre 11 una i quasi 15 quilòmetres l'altra. Això és pràcticament, estem en una hora de recorregut, es feia un poc inviable. Si és cert que arribava bé a tota la ciutat en una sèrie d'intercanviadors, tots els barris i zones que fins ara no havia passat el transport urbà. Però, clar, també teníem ahir el hàndicap de la distància i els temps d'espera. Això és el que va ser l'optar per l'anterior recorregut, que considerem que pràcticament arriba a tots els llocs igual i en uns temps de funcionament, pràcticament a la meitat i, bé, com he dit, el servici millora molt i els temps d'espera són mínims.
De todas maneras, después, si voleu, en el plano, a lo mejor, si ni alguna otra, mire menos planos y ya está. Vale, pues esas son las dos propuestas que ahir es van presentar davant de todos los veïns. Vam estar discutint, comentant el tema, i pareix ser que efectivament pràcticament tots els veïns es decidien més per la proposta que vam presentar com a primera, que seria la mateixa ruta que feia l'urbà per ampliar en aquestes 10 parades. N'hi ha que dir, efectivament, des de la reunió que va haver ahir, moltíssims veïns ens van agrair al govern la possibilitat de donar-los la participació que els havien donat, perquè havien criticat que no estaven acostumbrats a això, perquè en l'anterior govern sí que dient esto se hace y se hace así y punto. Entonces, la veritat és que ens van agrair la possibilitat d'haver pogut participar, i ja dic que la gran majoria, o pràcticament tots, es van decantar per la línia. Independentment d'això, sí que van haver dos barriades que ens van demanar un poquitiu més de temps per a poder estudiar les dues possibilitats. Estaríem parlant de Beniopa i estaríem parlant del Raval. Vam quedar que no hi havia ningú problema. Esta matí, aquells que estigueren interessats, que ens deixaren en un correu electrònic per a poder enviar esta matí els dos planos que estan així, esta matí s'han enviat els planos corresponents, i vam quedar que demà dimec a la nit tindria que tindre ja una contestació a efectes que el dijous efectivament nosaltres podem ja decidir. Jo sí que vam deixar també molt clar que, dado que efectivament la gran majoria estaven per la línia esta nova, el govern anava a inclinar-se per aquesta via, amb la qual cosa pràcticament la gran esta que hem explicat en segon lloc pense que no serà la que agarrarem, sinó que agarrarem perfectament l'altra. De totes maneres, vam deixar este plaç, encara arribarà algun suggeriment que poguérem acceptar o que millorarà el projecte que nosaltres hem presentat, i en aquest cas s'estudiaria el dijous i el divendres a efectes que la setmana que ve ja puguem fer el plano com Déu mana, tornar a repartir i tornar ja immediatament a fer el recorregut que és el que s'ha decidit. Insistís que pràcticament serà el que hem presentat ara en primer lloc, que és el més menudet, però que, més pràctic, i a més el que la ciutadania volia, doncs aquí el que mana la ciutadania, efectivament. Jo sí que voldria recordar l'estalvi que té l'Urbanet en respecte a l'urbà i també recalcar una altra vegada més que es guanya molt, sobretot en agilitat i en mobilitat. Seria important que ens fixarem sobretot en això, que tenim un servei millorat, de més qualitat, més ràpid i més barat. No fa falta que vagi la policia per davant llevant els cotxes que estan potser intercedint un poquet el pas de l'urbà. Ara en l'urbanet, per suposo, arriba a més llocs, i sí que m'agradaria tornar a dir lo de la participació d'ahir i agrair a tots els veïns que van anar, perquè a part de presidents i membres de les juntes de districte i de les associacions de veïns, va vindre gent particular que no pertenecia a ninguna, però que volia donar la seva idea o les seves opinions, i per suposo també les vam acceptar i vam parlar d'elles. Sí, un tema més. Com recordareu, la setmana passada va haver una roda de premsa del senyor Mascarell que va parlar de per què no s'utilitzaven els autobusos grans i els xicoters. Ahir també va haver algun veí que, no sé, fiant-se del que havia dit el senyor Mascarell, també va demanar. Vam deixar molt clar que, efectivament, els autobusos grans, d'acord amb el contracte, jo no sé si el senyor l'havia llegit o no, els autobusos grans no són de l'Ajuntament de Gandia, quedaven 5 anys encara per pagar, i per tant els autobusos grans no eren de l'Ajuntament de Gandia, eren de l'empresa encara. El que nosaltres hem aconseguit en el nou contracte és que aquests 5 anys que quedaven d'amortització ens ho perdonaven o es feia a càrrec la mateixa empresa, amb la qual cosa ens hem establert 5 anys d'amortització dels autobusos grans, i a més hem aconseguit també que sigui la mateixa empresa qui compre, pagant tots ells, els autobusos menuders. Amb la qual cosa, perquè no creï més confusió, efectivament els autobusos grans no són de l'Ajuntament de Gandia, perquè l'Ajuntament de Gandia no havia acabat de pagar els autobusos grans. Con lo cual, que no es preste a confusió, que no poden tindre els autobusos perquè no són nostres els grans. Volia deixar-ho clar. Després estava l'altra línia, que és la línia verda, que és la línia 5, també ahir es va comentar, i afecta més al tema de Marí de Rafalcall, que per supost els veïns estan contentíssims del servei que estem prestant a través de l'Urbanet. Igualment, també en el tema de Martxoquera, arribem a més puestos, a prou més puestos, no sé si està... Sí, està. La línia de Martxoquera.
dicho que era la línea 5 is de Renfe y de Renfe, perdón. La línea 5 is de Renfe y de Renfe baixa en dirección a la, se dirige a la Avinguda del Grau y de la Avinguda del Grau es dirigís a eso es. Al revés, al vale, pues ve, es decir, esta es la tornada, con dirlo de alguna manera. Quan ja és de Gandia en direcció a Matxuquera, fa totes les urbanitzacions, és a dir, perquè fa Santa Marta, Chaucha, Montepino, Montesol, torna a l'ermita, hi havia... Deja esa si quieres. Vale, vale, perfecto. Vale, així hi havia una petició per part dels veïns de l'ermita, això va ser una suggerència, mos ho vam dir, no està encara modificat en el plano, es va fer un estudi per part de l'equip d'atestats per veure la viabilitat, que és quan arriba l'autobús, és a dir, l'autobús ix de Gandia, fa totes les urbanitzacions, arriba a Montesol i baixa, entra pel camí Pinet, para davant del camp de futbol, segueix a l'ermita, i en l'ermita, en un principi, tornava al camí Carril Convent, va anar a buscar el Barranc Blanc. Bé, a suggerència dels veïns, ens van informar, hi ha un camí, que és el camí de l'Almàssera, que creua l'ermita i que va eixir pràcticament al Barranc Blanc, en la qual cosa, exacte, por ahí, en la qual cosa l'autobús no té que pegar tota la volta i optimitzem el temps. Ahir sí que és cert que hi ha una part, que és la part final del camí, que té 3 metres i poc d'amplària, però és un tram ample d'apenes 100 metres que considerem que senyalitzant-ho adequadament no hi hauria cap de problema, perquè la visibilitat és molt bona en tota la zona i la resta del camí és suficient per al pas de l'urbanet i un altre vehicle que es puguin creuar. Això en quant a la... I va per ahir que el camí no va ser. Sí, la idea és que vaig per ahir. És a dir, ara encara fa tot l'itinerari, però clar, el temps que s'estalvia és molt. Tenim que tindre en compte que és una línia que la seva freqüència de pas, estem parlant de cada 2 hores, és a dir, tot el que puguem estalviar-li de temps és bo. Aleshores és això, directament del camí a l'Almàssera va a Barranc Blanc i ja de Barranc Blanc es posaria després una altra parada a mitjan camí, que és en la zona que estan els contenidors de FEM, i ja d'ahir ja baixa directament a Molló, Santa Marta, i de Santa Marta a Gandia. I això seria... Exacte, i això seria un poc la línia en la part de Matxuquera, i després en la part del Grau, bueno, la part del Grau és ix de Renfe, per part de Pasqual Català, baixa per l'Avinguda del Grau, per l'Avinguda del Grau per davant de la Guàrdia Civil, Blasco Ibáñez, a buscar l'Avinguda del Mar, i per l'Avinguda del Mar baixi de Germans Gea i d'ahir s'adreça a Rafalcai. Ahir en aquesta zona hi ha també a sol·licitud dels veïns, perquè la parada l'havien posat un poc més baix, l'hem pujat, ja que la zona més poblada és la zona d'Estrelles de Gandia, s'ha pujat al que és la rotonda on està la urbanització d'Estrelles de Gandia i segueix Germans Gea a buscar Rafalcai, esmereix de Rafalcai, desmereix de Rafalcai, torna una altra vegada per l'Avinguda del Grau, entra per l'Avinguda del Port, fa una parada davant de la Casa de la Música, que a hores d'ara no està, però que una vegada es posa en marxa el nou itinerari estaré ahir, Venècia, de Venècia al centre social i del centre social, el centre social, per el centre de salut del Grau i del centre de salut del Grau per l'Avinguda d'Europa una altra vegada a Gandia. Entra a Gandia, té una parada al costat de la Guàrdia Civil per si a casa algú vol acostar-se, ve al centre de salut de Corea, ve al centre social de Corea o a qualsevol lloc dels que estan ahir, té una altra parada, baixa Renfe, té una altra parada després les de en Beniapó també, i d'ahir ja, una vegada d'ahir ja es dirigeix directament a Matxuquera. Passa també per l'hospital, totes les línies passen per l'hospital, les tres passen per l'hospital. Voleu també
que en el plano que és la segona proposta n'hi ha també una línia blava que l'han volgut pintar també en el plano, que és la que correspon a la Marina Gandiense, perquè això és una manera de que els veïns tinguin totes les línies en un mateix plano i que sàpiguen perfectament on poden anar o no poden anar en cada una de les línies, inclús el transbordo que podien fer tant de l'Urbanès a la Marina Gandiense. I per això apareixerà en el plano també una línia blava que seria la de la Marina Gandiense, de forma que estigui tot compacte dins del mateix plano.